I acabe dient que al Partit Popular, a la gestió del Partit Popular, ja la conegueu, són 8 anys de treball honest. En l'Ajuntament de la Pobla, el Partit Popular durant 8 anys ha demostrat que té les mans netes i que sap què és el que necessita aquest municipi. Han fet una gestió propera, han tingut, per supost, totes les tecnologies que ens donen al seu abast, el Facebook, el Twitter, l'APP, però sobretot han tingut les portes dels nostres despatxos aguards pels 22.994 veïns. En ningú cas el Partit Popular fa diferència de ningú estil. 22.994 són els veïns per als que treballa el Partit Popular. I els eixos i les nostres prioritats sabeu quines són. Reduir impostos, gestió municipal transparent i participativa, perquè així ho hem demostrat i anem a seguir fent-ho. Millorar la competitivitat de les nostres empreses per a que creen ocupació i, sobretot, crear noves infraestructures, incrementar la cultura del nostre poble i, sobretot, que els nostres veïns, els nostres fills i nosaltres mateixes se sentim orgullosos dels nostres arrels, del nostre poble i, sobretot, de ser veïns uns en altres, que jo crec que és el més important que tenim en el nostre municipi.